Avui torno a portar un vídeo on, en lloc d'ensenyar com crear una cosa, explico una cosa ja creada. Perquè a finals de novembre em va patar l'ordinador i el que estava preparant per penjar-ho, doncs, se'n va anar una mica a la merda. A veure si podré recuperar la informació. I ara estic tirant del portàtil, que també, pobre, justeja, per tant, vés a saber si aquest vídeo el podré editar o l'hauré de penjar tal qual. Doncs bé, anem al tema. Això és una menjadora perquè mengi les gallines. D'acord? A veure, bàsicament, el que tenim és una base, una estructura damunt de la qual hi ha un barril. El barril té aquí la tapa i a la part de baix no hi ha tapa, no té res. Llavors, en aquestes fustes, a la part de baix, en alguna d'aquestes, se li ha retallat un tros perquè així el gra pugui sortir. I dins hi ha un cubell a l'inrevés perquè així quan es posa el gra se'n vagi cap a les parets. D'acord? Si l'obrim, podem veure que hi ha el cubell al revés i així el gra se'n va cap a les parets i sobresurt. Llavors, com el forat era bastant ample, les gallines entraven dins per picar i tal. Llavors el que fa és que es caguen dins i a més amb les potes ho llencen i tal. I per això se li va col·locar aquesta reixa amb uns forats perquè puguin posar el cap per menjar i se li va posar això perquè no rasquessin tant amb el plàstic, d'acord? I així elles poden agafar el menjar, però no poden entrar. D'acord? Està fet per tot el perímetre, com es pot veure. Molt bé. I llavors després el que es va fer és posar-li aquestes fustes, aquesta estructura, perquè si no quedava molt alt, però a part perquè el menjar, malgrat que tingui tot això, hi ha menjar que cau fora. I clar, si queda a terra, el menjar, la que cau a terra, poc l'aprofiten. En canvi, aquí a la fusta el poden aprofitar una mica més. Per això hi ha aquestes fustes que fa de tope i és una miqueta per fer com un segon nivell d'on poden menjar. D'acord? Hi ha la menjadora pròpiament i després el segon nivell on si cau, doncs allò encara ho poden aprofitar una miqueta. Si anem una mica al detall de l'estructura aquesta de reixa, la reixa aquesta, doncs hi ha uns pals, d'acord, per fer l'estructura i doncs la tela està posada, d'acord, lligada aquí amb uns cordills i tal, els pals estan clavats amb unes puntes tant al que és el barril com a la part de baix, el que és el quadrat base damunt del qual hi ha el barril i ja està. Allà hi ha uns nivells perquè com el terreny és irregular, doncs perquè estigués més o menys recte i res, si se li vol posar gra es posa aquí al damunt i ja està. I així, doncs aquí tenim les gallines, aquí, amb el gall, i així ja poden menjar. I ja està, aquest és el vídeo que tenim. Espero en breu poder tornar a editar correctament els vídeos i penjar coses més creatives o més... que es pugui veure com ho faig. Apa, vagi bé.